Bon dia, Lopederos. Avui mos trobam a Sineu, a la tenda i taller d'Antoni Fluixà. És un mestre artesà que fa tot tipus d'articles en ceràmica i hem acabat de fer l'auditoria anual de protecció de dades, han revisat tota la documentació i avui volem mostrar el seu local perquè és una passada. Té un munt d'obres d'art i decoració molt guapa. Aquí darrere tenc d'Antoni i jo. I res, comentar-vos que una de les coses importants en la llei de protecció de dades, òbviament, és tenir sempre les clàusules informatives perquè els vostres clients les puguin llegir i sàpiguen, quan vos donen les seves dades, quins drets i quines finalitats tenen aquestes dades que vos estan proporcionant. Així que recordeu-vos, les clàusules informatives sempre a la vista dels vostres clients. Res més per avui. Fins aviat i salut!